I anem a entrar en matèria perquè ara fa just una setmana començaven els controvertits enderrocaments al barri del Cabanyal de València. Uns enderrocaments emparats per la legislació autonòmica que han de permetre tirar avant el Pla del Cabanyal. En estos 7 dies hem vist de tot, la veritat. Enderrocaments, protestes, detencions, càrregues policials ordenades per la delegació del govern, justificades per a uns i injustificades per a altres, i també amenaces de mort. Això ha sigut l'últim, com les que ha patit la mateixa alcaldessa de la ciutat. Rita Barberà demana que s'investiguen i assegura que no es deixarà intimidar i que seguirà endavant amb els plans, diu, per a millorar el barri. La obligación del delegado del gobierno, como le dije ayer, es buscar a aquellos que me amenazan de muerte a través de pintadas. Y por cierto, todavía no sabe quién es. No me van a callar, si es que no me van a callar, si es que estoy tan convencida y tengo tanto trabajo que hacer, porque así lo han querido los valencianos, para mejorar la calidad de vida de los vecinos del Cabanyal, que da igual, seguiré trabajando. Bé, l'alcaldessa reclamava que s'investiguen aquestes amenaces de mort que ha rebut en les últimes hores per les obres, els enderrocaments que estan fent en el barri del Cabanyal. Veurem què donen de si, primer si es fan aquestes investigacions i veurem després què donen de si qui pot estar darrere d'aquestes amenaces. Bé, el següent protagonista del matí podríem dir que és el jutge Garzón, que no para de rebre mostres de suport des que el Tribunal Suprem ha decidit jutjar-lo per un presumpte delicte de prevaricació que li podria costar, atenció, 24 anys d'inhabilitació. Això a la pràctica suposaria la fi de la seva carrera. Bé, avui rebrà el suport dels sindicats majoritaris, Comissions Obreres i UGT. Ahir, precisament, les associacions per a la recuperació de la memòria històrica de Catalunya i Balears també li van donar el seu suport. De quina manera? Van presentar una querella contra el magistrat que jutjarà Garzón per voler investigar els crims del franquisme. Aquestes associacions diuen estar indignades pel procés obert contra Garzón i acusen de prevaricació, precisament, el mateix del que s'acusa el jutge Garzón, acusen de prevaricació al jutge progressista Luciano Varela, que el vol jutjar, i també al president de la sala penal del Tribunal Suprem, Juan Saavedra. Creuen que amb la seva actuació deixen indefenses les víctimes del franquisme. Bé, precisament este matí, ho avançàvem en començar, ens acompanya així en la tertúlia la persona que portarà el jutge Garzón davant la justícia. El sindicat Manos Limpias, que ell dirigeix, va querellar-se contra el magistrat per voler investigar, com dèiem, els crims del franquisme. Entenen que no tenia competència per a fer-ho i per això el denunciaren per prevaricació. El senyor Miguel Bernat està al plató de la tertúlia en Madrid. Señor Bernat, buenos días, buen día, bienvenido. Buenos días a todos vosotros. Al juez Baltasar Garzón se le va a juzgar y se le va a condenar por haber cometido un grave delito, el más grave delito que puede cometer un magistrado, que es el delito de prevaricación. Por lo tanto, él se quiere en estos momentos hacer la víctima, quiere politizar un tema que es estrictamente procesal y penal. Esto es, él dictó resoluciones judiciales a sabiendas de que eran injustas. Él utilizó leyes vigentes dentro del ordenamiento jurídico español de una manera torticera y por lo tanto se le va a juzgar precisamente por un delito de prevaricación, no por poner precio al franquismo, no por investigar los desaparecidos del franquismo, no por el tema de la competencia de las fosas, no por el tema indudable de que ha habido un apoyo internacional que lo estamos viendo dentro de su lobby garzoniano que ha estado utilizando a las asociaciones de memoria histórica y a comisiones UGT, que en lugar de preocuparse de los 5 millones de parados, hoy mismo el rector de la Complutense de Madrid les ha cedido gratuitamente en un claro manifiesto de desviación de fondos públicos para protestar en el Paraninfo de la de la Facultad de Medicina, y por lo tanto yo creo objetivamente que no hay ninguna venganza de ningún tipo, que no hay ninguna persecución, hay un delito que ha cometido un juez y que nadie está por encima de la ley. Por lo tanto, lo que prima es el respeto a la legalidad vigente y al Estado de Derecho.